L'hoquei arriba bé a l'Espluga fa poc més de 50 anys. Aquestes són imatges dels primers partits al municipi, això després de la inauguració del casal i de la pista esportiva. El nou equipament va marcar un abans i un després amb el naixement de múltiples iniciatives i també d'entitats locals. Al llarg d'aquest mig segle, el pavelló del casal ha estat l'escenari de bona part de l'activitat esportiva i també festiva de l'Espluga. Tot i això, la construcció d'un nou pavelló ha estat una de reclamació constant d'algunes entitats i també un dels punts estrella dels programes electorals dels darrers anys. Finalment, el nou equipament és una realitat i el municipi ja es prepara per viure una jornada històrica aquest dissabte. 50 anys després, també amb l'esperança que pugui suposar un impuls per l'esport esplugui. Ha de suposar coses positives, ha de suposar possible naixement d'algun esport, ha de suposar més espais per a la pràctica esportiva, més hores per a les entitats que ja el practiquen i moltes altres infinites possibilitats que podem plantejar. Jo sempre dic que és un pavelló que té tots els... dintre dels mínims, doncs té tots els ingredients bàsics per tindre un pavelló crec que està ben dotat, pavelló que per un poble de l'Espluga està força bé. Crec que un pavelló que l'utilitzarem força i en gaudirem força. Últims detalls i revisió d'última hora abans de la inauguració oficial. L'acte començarà a 2:15 d'aquest dissabte i les entitats esportives ompliran la nova pista al llarg de tota la jornada també amb activitats esportives i demostracions dels diversos esports que es practiquen al municipi. Un dia inaugural batejat com el Dia Esplugui de l'Activitat Física.